El llop és, sens dubte, una de les activitats que més esperen els més menuts de la Garrotxa per festes. Enguany es celebra la segona edició i la vintena de monitors i monitores voluntaris que el fan possible són el pal de paller d'aquest espai lúdic, on els nens són els protagonistes i els pares s'ho miren des de lluny. Les activitats que són, bueno, que agraden més és l'inflable, la rampa XXL, també el wipeout, els llits elàstics i les bicicletes. I les que sempre costa més que hi vagin és el maquillatge, tallers i els jocs gegants, potser, també. Els mateixos protagonistes del llop valoren molt positivament aquesta iniciativa. A mi el llop m'agrada molt perquè és, és com el Nadal d'hivern que es feia abans i és molt divertit, perquè hi ha colxonetes que boten molt i cada any van canviant d'activitats i jo crec que és molt divertit. El que m'agrada més el llop és el castell inflable que tenim a darrere, que és una baixada molt gran que causa picat. I és molt divertit. Hi ha dues zones, una de grans i una de per petits, i la de grans hi ha activitats com una carrera amb tot de vehicles, unes colxonetes que boten molt, un lloc on te pots fer qualsevol cosa de futbol, un castell inflable, unes boles inflables i altres coses. El llop és un espai que en aquestes dates que no hi ha escola és la millor alternativa a les consoles i els aparells electrònics, que tant a l'abast tenen els més petits avui en dia. Passes una tarda i t'ho passes bé en lloc d'estar amb la Play, amb el FIFA 17. 300 infants és el límit diari del llop. En la seva inauguració, en només una hora, ja arribaven a un centenar. El Lleure Olot Park estarà obert fins dimecres en horari de tarda i dijous 5 de gener de 10 del matí a 2:15 de 2 del migdia.